Sota el lema Fes que el teu vot es multipliqui, Vilafranca en Comú i Sumar han organitzat a l'Escorxador una assemblea oberta per conèixer l'acord governamental amb el PSOE i com la política local pot incidir en el govern de coalició. Durant l'acte s'ha explicat principalment quin és el rumb del nou executiu, els seus principals reptes i com es pot intervenir a nivell local per tirar endavant noves mesures progressistes. Segons David Espinolà, membre de Vilafranca en Comú i assessor de Sumar al Congrés de Diputats, el poder local pot condicionar les accions nacionals i transformar, alhora, els ajuntaments. Des de la política local es poden portar iniciatives tant per instar el govern a que faci efectives algunes iniciatives que s'han aprovat i que no s'estan duent a terme o creiem que no s'estan duent a terme de manera més efectiva, o instar a fer segons quines polítiques que creiem que en el nostre territori o ciutat en concret no s'estan desenvolupant i que serien d'interès. L'altra cosa és a la inversa, no? És polítiques que s'haurien de fer en els ajuntaments i que des de la política general s'estan impulsant, o, per exemple, ha passat amb les Next Generation, no? Perquè segons quins ajuntaments han tingut una sèrie de subvencions i d'altres no. Estar atents des dels ens locals i fiscalitzar també el propi ajuntament, o si ets tu qui governa, poder desenvolupar aquest tipus de polítiques. A més d'Espinola, l'Assemblea també ha comptat amb la presència de la regidora de l'Ajuntament de Vilafranca, Montse Romagosa, i els diputats al Parlament, Enric Bárcena i Susana Segovia.